Estàs escoltant La Represa, un programa de trellat. Bé, continuem en La Represa i, com has dit abans en la teva presentació, has escrit el teu primer llibre, que es diu Slow West, i que, primer de tot, conta'ns per què un llibre de l'Oest. Sí, la veritat és que la idea del llibre va sorgir de forma posterior a un viatge que vaig fer de Seattle a San Francisco anant sempre per la carretera 101, que és una carretera, no és una ruta tan coneguda com altres tipus, no sé, d'anar de costa a costa o el triangle Los Ángeles, San Francisco, Las Vegas, però és una ruta també molt interessant que enllaça ciutats i territoris també màgics, i ja després, contant el viatge als amics de Drassana, es varen veure també la potencialitat que tenia tot aquest material per a poder ser un llibre en el futur. Jo la veritat és que no havia pres apenes apunts de viatge, però a partir d'allò que recordava i de les milers de fotografies que havia fet, vaig poder reconstruir un poc tota aquella peripècia. La veritat és que el llibre és la resposta a un triple desafiament, perquè per una banda, dedicant-me al periodisme, pues, sentia la necessitat del repte d'escriure un llibre i traspassar un poc la frontera de les cròniques, entrevistes i reportatges i notícies diàries de la premsa. Per altra banda, volia fer un llibre que no fora de futbol, encara que el futbol puntualment salpica algunes de les anècdotes del llibre, perquè forma part del meu bagatge. I després la tercera pota era poder escriure un llibre en valencià, que és la meva llengua, la llengua en la que vaig aprendre a escriure i parlar, i que en els últims anys, i per aquesta presència diària i continuada del castellà en la meva vida, pel treball que tinc, havia deixat un poc de banda i no m'ho podia permetre. Abans has parlat dels teus amics de Drassana, dels nostres amics de Drassana, i la veritat és que el teu llibre té un prologuista de luxe, que és Toni Sabater. Sí. També has parlat abans de l'excel·lent llibre de Rafa La Huerta, que és La balada del Bartorino, però Dies, el dietari de Toni Sabater, que és el seu primer llibre, tampoc té res a envejar-li, aquest llibre. Sí, és un llibre d'una qualitat literària altíssima i que a banda té un estil que per a mi l'emparenta molt en Vicent Andrés Estellés, per aquesta manera poètica de descriure fets quotidianis, totalment. Quotidianis, del fet de créixer, de viure, i és, per a mi, aquest llibre és una xicoteta gran joia. Com diem, un prologuista de luxe, en el seu text, al pròleg, diu diverses coses, jo crec que està molt interessant. Fa un repàs un poc sobre la història, no?, dels llibres de les... Sí, ell és un gran lector, sí, de llibres de viatges. I fa algunes reflexions. Una de les reflexions que fa és que els llibres de viatge no són o no han estat històricament considerats com literatura estricta. Suposa que estaràs prou en desacord amb aquesta afirmació, si bé, òbviament, ell matisa molt en la seva erudita reflexió sobre els llibres de viatge. Sí, ell fa una ferrissada de defensa d'aquest gènere en el pròleg, i estic completament d'acord en Toni, perquè, històricament, no se considerava la crònica de viatges com una qüestió literària erudita o al nivell d'altres gèneres, igual del mateix fet que moltes vegades la crònica periodística o el que parlàvem abans també, de que no se puga considerar el periodisme esportiu com un registre mitjanament serio,
pues, en aquella època i salvant un poc els anys i la distància, es podia considerar també pues, que històricament la literatura de viatges no havia tingut aquesta consideració. Però bueno, simplement repassant la nòmina d'autors que cita Toni en el pròleg, pues, ens fa concloure pues, que no únicament és un gènere a l'altura, sinó que a banda té una qualitat i un prestigi indiscutibles. En aquest repàs històric també fa un repàs sobre els interessos dels escriptors de llibres de viatge, sobre com en Europa normalment a principis del segle XX o finals del XIX els que escrivien llibres de viatge solien ser autors del nord d'Europa que anaven cap al sud d'Europa, normalment França, Itàlia i Grècia, Espanya sí. Deixant un poquet al marge, en la recerca de, diguem, les arrels clàssiques d'Europa. En canvi, a la segona meitat del segle XX, els llibres de viatges comencen a anar, probablement perquè entren nous autors més joves, cap als Estats Units d'Amèrica. Per què has elegit tu els Estats Units d'Amèrica també per al teu llibre de viatges? Sí, la veritat és que tots hem crescut tenint la imatge referencial d'Estats Units com una espècie de meca. Ja cap a la segona meitat del segle XX i tot el pes i la influència que han tingut els Estats Units a nivell cinematogràfic, literari, social i de qualsevol altre ordre, pues, l'ha col·locat com un dels punts referents als que orientar-se. I d'alguna manera sí que pues, tota la mística i la llegenda dels viatges en carretera, pues, en la solitud dels cotxes, que també te porta a una pròpia introspecció del que va conduint en la carretera i en tot aquest territori que no se pot donar abast i que és tot un subcontinent com els Estats Units, pues, ha creat una llegenda, un mite, una mística pues, que atrau com un imant cap allà i és un dels aspectes, pues, a mi també m'agrada molt conduir, no m'importa pues, fer milers de quilòmetres d'una tongada i és un dels aspectes que volia conèixer personalment i que s'han correspost en allò que diu tota la mística d'estos viatges. Llavors podríem dir que les típiques estampes americanes de grans carreteres és certa i les patit o disfrutat? Sí, és certa, però en el cas de la carretera Cent-U hauria de dir que és una carretera que al adaptar-se constantment a la forma del litoral de la costa, perquè va pegada a la costa, hi ha un poc de tot. Hi ha moments que és una carretera ampla de 4 o 5 carrils en el que vas a soles o en més cotxes segons els nuclis urbans que vas atravessant, però en altres moments era una carretereta d'un sol carril pegada a uns penya-segats espectaculars amb un buit a l'altre costat on es veia tot l'oceà i que feia realment impressió, més a mi que tinc una miqueta de vertigen i algunes fòbies que estan reflectades de manera autoirònica al llibre i podien vindre camions de troncs de cara i tal, i sí que pues, és tota una peripècia i a banda es crea una relació molt particular entre el conductor, el cotxe, inclús al cotxe li van posar nom, un poc el relat íntim i privat que fa que realment el llibre confluïsquen dos viatges, el viatge que vas coneguent per tot allò que vas veient i descobrint, i un viatge paral·lel format de records i moltes al·lusions pues, a la meva pròpia trajectòria vital. Molts lectors m'han comentat que
han descobert en aquest llibre moltes coses dels Estats Units, però també moltes coses sobre mi. I és algo pues, que tampoc tenia l'objectiu inicial, quan em plantejava el llibre, de fer esta doble narració que va intercalant-se i pegant voltes com adaptant-se un poc també a les curves de la pròpia carretera, sinó que va sorgir de manera espontània i natural. Molt bé, com diem, el llibre recorre la carretera 101 dels Estats Units, que és la 101, que també és el codi que s'utilitza per a iniciar un aprenentatge, en un gir, podríem dir, literari, i un altre dels girs literaris és, com has comentat molt bé, el nom que li posareu al vostre cotxe de lloguer, que es dia Seaman, que és el gos dels exploradors Lewis i Clark. Exacte. I que realment el cotxe era un Ford Fiesta, no? Vull dir també un cotxe probable, no de fabricació nacional, no? Perquè ells estarien fets als Estats Units, però una cosa també que queda un poquet de casa. Sí, no, la veritat és que l'aspecte pot quedar molt anecdòtic, però a mi sí que ho considerava també com a lector de literatura de viatges, que a la fi pues, el cotxe ha de tindre la consideració, la categoria i la etiqueta d'un viatger més, i vàrem pensar que havia de tindre algun nom, de la mateixa manera que Steinbeck li va posar Rocinante a la caravana amb la que va fer un viatge per més de 30 estats per Estats Units. El Che Guevara també li va posar La Poderosa, si no recorde mal, a la moto amb la que el seu amic Alberto Granados pues, van descobrir en un viatge iniciàtic de joventut tota Sud-amèrica, i si havíem de posar-li algun nom al nostre cotxe havia de ser Seaman, perquè és com un poc el símbol d'aquella gran travessia que varen fer els expedicionaris Lewis i Clark a principis del segle XIX per a descobrir aquest territori misteriós i llegendari que era l'oest, i donant la circumstància de que ells varen veure per primera vegada l'oceà en un poble que s'anomena Seaside, que dona la casualitat, i érem desconeixedors de la història, la vam veure jo, i la varen conèixer una vegada plegats allí perquè n'hi havia una gran estàtua dels dos expedicionaris, que nosaltres també vàrem descobrir l'oceà Pacífic per primera volta en les nostres vides en aquest poble, el que vàrem aplegar des de Portland quan fèiem ja la segona o tercera etapa del viatge. El llibre, com diem, està fàcil d'anècdotes, no podríem dir? És un llibre de viatges a l'ús, però també afegeix molts detalls autobiogràfics, com bé has comentat. Sí. I un altre dels recursos que a mi me sobta és que els títols dels capítols és un nom d'una cançó. Sí, sent un viatge, més un viatge per carretera, crec que li pegava molt que més que titular pues, cada capítol per alguna anècdota del viatge, incorporar-li la seva pròpia banda sonora. A banda, inclús diria que la duració de lectura de cada capítol se pot adaptar més o menys a la duració de cada cançó, i era una manera pues, de fer pues, que cada cançó pues, anara acompanyant mentalment la lectura, i d'intentar pues, que el lector fora un més dels passatgers del nostre Seaman. Val a dir que l'elecció de cançons a voltes és un poc desigual, no? Per exemple, hi ha un dels capítols que parla sobre Seattle, que sí que és veritat que el grunge de Nirvana, crec que era, li quedava com un guant. Sí. Tu comentes en una de les pàgines del capítol que quan vivies a Nova York no identificaves aquesta ciutat amb la imatge que tenies fins que no aparegué Molins en la màquina de fotografiar i va fer fotografies en blanc i negre. Exacte. Jo probablement no he identificat Seattle al llibre fins que no m'he posat a fer la segona lectura del llibre, no? Perquè en internet està la banda sonora, diguem, la banda sonora no la del llibre, sinó que la que has llegit tu, i se pot fer l'experiment de llegir el llibre posant-se cada capítol la música. Jo no he descobert Seattle fins que no me posi Nirvana de fondo, però val a dir també que hi ha alguna elecció d'algunes cançons, com pot ser l'himne del Real Salt Lake, que és un poquet surrealista. Sí, no, la veritat és que Seattle costa també d'identificar, perquè Seattle és una ciutat molt distinta en
estiu. És una reflexió que també faig, que pues, jo tenia també al cap la referència de les cançons grunge de Nirvana, en tota aquesta sordidesa, aquest toc d'autoodi, aquesta melangia, i són lletres i són cançons que s'adapten molt bé pues, a aquesta imatge prototípica que tenim de Seattle, de ciutat freda, gris, humida, que és molt característica pues, en mesos de tardor i hivern. I en realitat, en l'època en els dies que varen veure Seattle, pues, es va revelar com una ciutat molt molt cordial, en un clima molt assolellat, molt suau, i costava un poc d'empeltar aquestes dos realitats. I sí, l'elecció dels títols de les cançons en un 95% correspon a l'amic José Ricardo Marc, que és un erudit en tot allò que fa, però especialment en la música, i si te desentona d'alguna manera la tria de l'himne dels Real Salt Lake, és un poc per la meva culpa. En aquesta quota del 5% vaig incloure dos cançons, una és esta i l'altra l'Amèrica Amèrica de Nino Bravo, que és un poc el símbol del llibre en el seu inici, i bé, va ser com una quota que li vaig imposar, i dins d'un poc també la meva estima i adoració pel soccer, i que també tenia prou a veure en com transcorria aquest capítol en concret. Molt bé, anem un poquet curs de temps, però recomanem als nostres lectors que llisquen les peripècies d'infantesa més tendra de Sant Xilet al bordo d'un Seat 127, anant cap a Basauri, escoltant Nino Bravo en un radiocassete. I bé, per acabar el llibre, ens deixarem moltes històries que no podem parlar per qüestions de temps, no podrem parlar del tòtem de Seattle, no podrem parlar de les lligues de softball de la presó d'Alcatraz amb Lorenzo Murrieta com a gran ídol del joc, sí. Però sí que vull posar un poquet l'accent en l'elecció dels municipis que visites, sí. Perquè comença a Seattle, després viatgem a Portland, que és la ciutat del Portland que tots coneguem més quotidianament, i en aquest viatge que acaba en San Francisco, a banda d'aquestes grans ciutats també hi ha localitats xicotetes com puguen ser Seaside, que abans ja hem parlat sí. D'ella, que seria un poc una ciutat americana típica dels 80 o dels 70, no? Així en rotllo Pacific Blue i tot això. Exacte. Tillamook, que és una ciutat que la veritat que jo quan llegia els capítols m'ha agradat molt, que és on està la fàbrica de formatge de Tillamook, que és, sí, que és una institució. Agrupa a 110 cooperatives que a banda respecten el tractament, la creació un poc del formatge a la manera tradicional, i que li varen plantar cara de forma heroica a multinacionals com Monsanto. Una espècie d'Anecop a l'americana. Sí. I també tenim Arcata, que és una de les poques ciutats americanes on el bipartidisme ha mort i sí. Hi governen els verds. Sí, el Green Party. I és una ciutat pues, que té una trajectòria i una tradició molt hippie i que encara conserva. I és una ciutat molt llibertària, ara a banda pues, adaptada pues, a tots els avanços sostenibles i ecològics, i que té també una història molt bona perquè és la ciutat que té el cinema més antic dels Estats Units, que l'any passat va complir 100 anys, i és el cinema. N'hi ha cinemes que són encara més antics, però este en particular és el primer edifici que es va crear com a cinema, expressament com a cinema, perquè durant els primers anys del fenomen pues, s'adaptaven, no? Sí, s'adaptaven els teatres, i en realitat pues, encara funciona. Varen veure allí una pel·lícula de Woody Allen, els seients pues, estaven una miqueta derringlats i trencats, i estava tot un poquet sense massa manutenció, però bueno, va ser un dels moments especials del viatge. N'hi ha altre cinema, ja que parlem de poblacions xicotetes, a Coos Bay, que és una població d'uns 17.000 habitants apenes, i que conserva un dels dos cinemes egipcis
que es conserva als Estats Units i que se van obrir a principis dels anys 20 pues, en tota la fascinació que va sorgir arrel de l'arqueologia i la descobració i el descobriment de la tumba de Tutankamon. Molt bé, doncs amb el concepte de teatre egipci o de cinema egipci haurem de tancar este programa que se'ns està fent molt curt de temps. Sí, com ja sent habitual, se'ns fan curts els programes, bona i mala senyal a la vegada. I res, com sempre li diguem al nostre convidat que quan vulgui tornar a esta casa no hi haurà cap problema, a més que com sabem, té moltes coses interessants a dir-nos. Sí. Jo molt agraït i molt pagat per l'interès que heu mostrat i la veritat és que ha sigut una xerrada molt amena i ens queda pues, això, molt de material per a un altre futur programa. I si fa falta que vinga algú dels teus companys de Panenka, que així no li direm patxo, qui mos porta un bon pan de mostatxo. Sí. Molt bona vesprada.